En José Moreno treballa en una empresa d'envasat de productes de neteja i fa més de 30 anys que es dedica a l'estudi i a la conservació de rapinyaires. Sempre m'han agradat els rapinyaires, tant diurns com nocturns, no? I, bueno, he fet seguiments, he fet treballs per el parc, els treballs que hem fet per el parc del Montnegre, el corredor, el seguiment dels punts de reproducció dels astors, de la marsenca, de l'aligoig, tot això, els parvers, tot això m'ha agradat molt de fer-lo i, clar, però quan cau el dia, a la nit també és màgica, no? Pues ara anem a per la nit, anem a buscar, a escoltar els mussols. Fer rapinyaire són 24 hores, dia i nit. Una caixa niu és una eina que no pot faltar si vols fer un treball per conservar una espècie. Bueno, caixes niu, la dècada dels 80-90, eh? 85, més o menys. Pues aquí, en aquell lloc, vas posar la caixa l'any 2006, ¿vale? I que ja fa uns quants anys, no? Vas trobar que al terra ja venia agròpiles i, bueno, i vas mirar el forat. I per dintre de l'església vas acoplar una caixa i va entrar l'oliva. I a part de l'oliva també ha entrat un cop, dos cops el xot i un cop el xoriguer. Una de les espècies a les que dedica el seu temps és el xot, el rapinyaire nocturn més petit que podem trobar a Catalunya i que cada any realitza una migració fins a l'Àfrica subsahariana on passa l'hivern. El xot, diguéssim que és bastant freqüent. De fet, les caixes les ocupen amb facilitat. Jo penso que nosaltres, en els anys que portem fent el xot, un 70% de les caixes les ocupa. ¿Vale? De fet, pues, i en totes s'ha criat algun cop. I les caixes que tenim d'oliva, que vas posar fa dos anys sota un pont a l'autopista que fa, bueno, el pont fa quasi un quilòmetre, eh? I per les columnes vas posar quatre caixes. I l'any passat ja va criar l'oliva, l'any passat, va fer niu. Aquest any he vist que s'ha ficat dintre, perquè estan les agròpiles, les cagades i tot això, però no acaba de criar. Si no es fica una oliva, sempre hi ha algú que es ficarà. Ens ha passat que en caixes d'oliva estan criant el xot, no? O sigui, fa servir el xot també. Són caixes grans, o sigui, no és que el xot necessiti una caixa petita perquè és petit. Tu poses una caixa gran d'oliva i si està buida es ficarà dintre. Les caixes que construeix i col·loca serveixen de niu per moltes parelles davant de la manca de forats naturals en els boscos. Aquesta vegada ens hem colat dintre d'una d'aquestes caixes per veure l'evolució de tres polls de xot fins a abandonar el niu. Gràcies a la col·laboració d'altres ornitòlegs, sempre que es pot, anellen els polls dels diferents nius per tal d'obtenir informació sobre la seva dispersió. De vegades, cada any sempre tenim alguna recuperació, alguna femella que hem anellat a tres anys en la mateixa caixa o en caixes properes. I aquesta és una d'aquest any que hem anellat possiblement un any anterior. Aquí, mira, el gamarús, que aquí és un lloc humanitzat. El gamarús va atropellat a la carretera. L'oliva, les trobes a la carretera, els mussols a la carretera. Jo també. O sigui, els llocs que estan humanitzats sempre tenen més perills.
M'agrada el tema de la conservació d'aquestes espècies, sobretot les nocturnes, és un ocells, no sé, tenen el seu misteri, a mi m'agrada molt. En la natura, trobar forats naturals per nidificar, a part que no hi ha gaires, estan molt buscats, no? I sempre tenen la millor competència entre ells, vale? I, bueno, fer una caixa niu, agafar fusta, que millor aquella fusta ja ves a saber on anirà, reciclar-la. O sigui que fer una caixa niu és la millor manera de reciclar fusta morta que està per ahí, perquè saps que aquella caixa niu anirà molt bé, perquè d'allí dintre sortirà vida un any i un altre any, saps? I sempre això quan obres una caixa i la tens ocupada, te dona una gran satisfacció. Les caixes niu són un element que beneficia la conservació del xot i d'altres rapinyaires nocturns que crien al nostre país. Fotografia de natura, bueno, hi ha moltes maneres de viure-la, però almenys la que jo visc és disfrutar el moment, no? Per això dic que a tot aficionat que està començant, que surti i ho disfruti, que s'impregni de la natura.